7 de gener. La Bisbal està molt tranquil·la. No hi ha ningú pels carrers, hi ha un ambient fred, els calaixos estan eixuts, rebaixes a les botigues... Però no ha estat així aquests darrers dies. Anem a averiguar com ha viscut el Nadal al poble de la Bisbal. Nit del 25 de desembre, al castell no hi quem ni una agulla. És la festa dels dracs, més xerinola que per la festa major. Sembla que tothom té ganes de gresca. A fora gela i a dins l'ambient bull. Coses del Nadal. Quin és el problema aquí a l'entrada? Bé, jo crec que és una gran festa, però que avui el problema que passa és que hi ha massa gent pel que és el castell. Tindrien que obrir més habitacions en aquí al castell, però la juerga està molt bé. Felicito a la colla dels dracs. Bona nit. Quan s'arriba a aquestes diades, hi ha una cosa que la gent sol fer amb molt més entusiasme que la resta de l'any: comprar. Els anuncis de diferents productes comencen a aparèixer per tot arreu a raig, ara més que mai. I tothom, qui més qui menys, comença a preguntar-se: què he de comprar per aquestes festes? Val a dir que des de fa algun temps, però sobretot aquest any, cal sumar un nou element a tot aquest enrenou nadalenc a Catalunya, i més especialment a Girona, l'anar dels supermercats de la Catalunya Nord. Què hi diuen els bisbalencs a tot aquest batibull comercial? No, a l'àmbit local. Ho trobo tot això d'anar a França, ho trobo tot una estupidesa. Se gasta en benzina, si ho comptessin, se perd encara anar a comprar tan lluny a França. No. Tot, sóc de la Bisbal i Rodalies. No tinc necessitat i no em sento amb la necessitat d'haver d'anar a fer quilòmetres per les compres i més aquestes diades. Però molt poca, sobretot la que la compra la dona. Jo no quiero saber nada. No, jo sempre crec que és millor comprar que aquí, que tens, com a mínim, si hi ha necessitat d'un servei postvenda, aquí sempre el tens, que a França, vull dir, està per provar això. Home, jo crec que amb alimentació potser no tant. Amb el que poder més se deu notar deu ser amb el de les joguines i aquestes coses, eh? Perquè allà doncs estan fent també una publicitat amb joguets, amb preus molt barats, i tot això es nota molt, eh? Sí, l'Oixant, seguia anat. Comprar l'altre dia vaig anar-hi. Sovint s'escolta la mateixa frase: hi ha crisi. Però si fem un tom a qualsevol restaurant, bar, pub, discoteca, sala de festes, a tot arreu hi veurem el mateix. Gent, molta gent. En alguns llocs, a vessar. I això que molts, el preu és desorbitat. I encara sort que molta gent, cada vegada més, opta per reunir-se amb amics o família i fer xerinola en una casa particular, a la barraca d'en Fulano. Tot aquest enraonau es refereix al dia de Cap d'Any, com suposem que haureu deduït. Anem a conèixer una mica com s'ho munten els bisbalencs en data tan ensenyalada. És que he mirat preus de restaurant i estan pel núvols, eh? Es passen però molt, eh? Cada any pitjor, tu, i van pujant, ara 1.000 peles, ara 2.000 peles, i escolta, te'n vas a 13 i 14 com aquell que res, eh? Sí, bueno, però i després et trobes que hi ha algun restaurant que, escolta'm, no hi ha ni barra lliure quan acabes, tu, escolta'm. No sé què, has de fotre algun conjunt i alguns foten música ambiental, però no sé què fotre, tu en tiràs. No sé, és que també quedant-nos a casa, saps? És que això de les barraques així ja n'ha passat una mica l'edat, ja, saps? No sé. A tu t'ha passat l'edat? Fem una festa. Una festa, què, amb els amics, amb amigues? Amb els amics i amigues. I amigues també? Sí. I els teus pares ja ho volen? Home, sí. Qui paga, qui paga? Una mica cada un. I les amigues també paguen? Clar. No, a casa no. A casa? Aquest any fora. Quin pressupost tens, més o menys? Què penses gastar-hi? No gaire, tu. Home, reunir-nos con toda la familia y hacer un buen sopar. Pues anem amb uns amics, a casa d'uns amics, i fem la revella tots junts. És el primer any que ho fan? No, ja fa molts anys que fem això. El Cap d'Any com ho preparem? Sí. Molt bé, caram, en salut. I alguns sentimots, si ens paguen bé, i anar fent. Sí. I el pressupost, m'ho podeu dir més o menys? De què? Del Cap d'Any, puja molt o no? El pressupost d'aquí la Bisbal? No, el vostre, el de la família, si és que ho feu en família. Ah, ui, com la doni jo, molt poc. Què et diré jo? Ara mirant el noi, poder 3 o 4 mil pèl·les costarà un mes. Sí, home. Home, anar a ballar. Sí, home. Això vol dir que ho fa fora de casa, no? Sí. Amb uns amigots ja va a passar-s'ho bé. Molt bé.
A mi em tocarà anar a guardar la petita. Això vol dir que es quedarà a casa? Clar, per força. I què, és que vostè de menjar carn, peix? Carn, perquè el peix no m'agrada gaire. Vol dir? No, gens no m'agrada, no? Gens. No, no m'agrada, no. I el pressupost, quin pressupost té més o menys? Com un dia normal, si m'haig de quedar a casa, com un dia normal. La nit de cap d'any, doncs, solem reunir-nos una colla d'amics i solem fer un sopar. Això acostuma a fer cada any o és el primer any? Ja fa molts anys que ho fem. No ho sé, vull dir, però com que serà el primer any de casada, no t'ho puc dir perquè encara no ho sé. No ho sé. Vull dir, nosaltres som una colla, fem el sopar junts, però després fem un cap mas i cobrem. Ah, però ho feu amb una barraca, doncs? Una barraca. Jo, molt bé. Jo... Barraca o hotel? Barraca. Barraca, sí, es pot dir barraca, sí. I una colla d'amics? Una colla d'amics, sí. Quatre parelles. Així és íntim, una cosa íntima. Bastant íntim, sí, bastant íntim. Tu, i ara una pregunta, què és el que es ven més de cara a les diades aquestes? Aquí, home, està claríssim, preservatius, claríssim. Té bé amb l'afany d'estar sempre al peu de la notícia i d'aconseguir el màxim de notícies fresques i d'actualitat, intentarà per tots els mitjans que aquesta persona que està parlant en la cabina, que sembla ser que és una persona d'una edat entre 30 i 40 anys, ens pugui contestar una sèrie de preguntes. Intentarem agafar-lo per sorpresa. Sí, sí. Escolti, perdoni. Tanca la porta, cony! Hòstia, un moment, sisplau, que jo va molt en sèrio. Perdoni, escolti, volem fer unes preguntes per... Sisplau, que estic a la porta, tanca! Home, escolti, només és per TVB, sisplau. Escolti, vull dir, no el molestaré pas gaire. Tanca la mierda, cony, ja! Hombre, dime! Què fem, hi tornem o què? Tornem un moment, no? Un moment. Escolti, només una pregunta, què fa per cap? Ai, hòstia, oh! Una pregunta que Això vol dir que ho fa amb la família, amb els sí, amics? Sí, amb la família, sí. I què, sol gastar molt? Bastant. Sí, no? Més del normal, no? Més del normal, sí. ¿Qué hacemos? Pues yo le voy a decir lo que yo hago. Que no comeré nada porque estoy a punto de operarme, fíjate. Sí, sí. O sigui que es quedarà a casa. En casa me quedaré. Amb el marit i vinga. Y las nietos. Hombre, es una noche que viene de estar con todos los hijos. El cap d'any a casa amb la família. I un cap d'any familiar així, no? Vull dir, sense sortir ni res, no? Sí, sí, aquí ets a casa. I el pressupost? Pressupost, no sé, no... Mira, ara aquí hi ha algú aquí que han rodat i algun altre assumpte més, però no massa. Hòstia, o sigui, un sopar tot de ties. Però un? A un, a ca l'àvia de la Sònia Gironès. Tot de ties, dius? Sí, tot quantes, de ties. Vuit. No voleu cap noi? Va, vaig a sopar com tothom, va. Però amb els amics, amb la família? Amb els amics, va, vinga. Res, no m'ho crec, vaig a sopar, guapa. Vaig a sopar. Sola? No, acompanyada. Amb la família? No, amb l'home només. L'home de prou? Ja en té prou amb l'home? Ja en tinc més que suficient. I... Sopar amb la colla i després segurament que anem a l'onjon. Vaig a sopar i després vaig a... A on? A Can Joan Sabrià. Ah, no. Al garatge del seu cosí. No! I quant costa el restaurant? Ah, no sé. Ah, sí, així és on hi vas? Ah, amb el meu nòvio. A casa, amb els pares. Sopar a casa amb els pares i què et menjaràs, no saps? No, sí. I després què, no sortiràs? Sí, home. On t'aniràs? A Rambó. A casa amb la família, amb els amics. Tinguent salut sempre va bé, no? Sí. A casa amb la família? Sí. Sí, sí, sí. Pues sí que salimos, sí. Hombre, vamos siempre en una colla, ¿no? Y salimos afuera, sí. Doncs sopar molt i molt bé i mirar la televisió. I és el primer any que ho faràs així o acostumes a no, fer? No, cada any. I miro d'estar en família. No, gent, no. No, perquè tinc els nanos i ens quedem a casa. Bueno, el de sempre, sopar a casa, eh? I dormir. I a les 8 del matí m'aixeco i me'n vaig a Corriquent fins a Calella a banyar-me. Jo i el grup esportiu Bisbalem. Molt bé, molt original, eh? Això està bé. Ah. Directe! Ai, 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 ai. Quina passada! Cal que et prengui per res més. Si fos per la calera real, no t'ho tenia, saps? Ah!
Compres, sopars, regals, xefles, xerinoles, tot això val diners. Se'n ressent el pressupost? Sí, sí, sens dubte, jo crec que sempre deu haver passat, però poder com més ens estan apretant tot, crec que tots ho diem d'una manera o una altra. Hombre, una mica sí, i tanto que sí. Naturalment, és normal, no? I el mes de gener es nota molt la diferència? Ah, sí, però possiblement es nota més el febrer que el gener. El febrer és un mes que és més dolent que el gener. El gener encara la gent està més animada i encara li queda algun cèntim. Sempre ja miro d'administrar una mica bé que hi hagi per tot, eh? I després el mes de gener es nota? Sí, suposo que sí que es notarà. Treballeu molt menys? Sí, i tant que sí, bastant menys. Creu que la gent se sent influenciada pels anuncis de la televisió a l'hora de comprar en aquestes dates? No, tothom compra el que vol. Mira, suposo aquestes diades ho sempre influeix a algú la televisió. Jo sí. Ui, sí, molt. I fa molt, eh? La publicitat fa vendre molt. Què li demanes al 92? Home, que vagi millor que el 91. Pau. Home, bones notes. Vale, vale. Un videojoc. Els videojocs i una moto. Ui, doncs mira que tothom tingui molta salut i molt benestar, i jo també, i la meva família, sobretot, eh? Ui, per l'any 92, desitjos personals molts, i després a nivell doncs, mundial, tal com està la situació, doncs que hi hagués molta més pau i sobretot, ara si sents les notícies i veus que tu estàs fent el pastel, estàs arreglant les coses, i llavors veus que Rússia s'estan quasi com aquell que diu morint de gana, doncs qui diu això, doncs, esclar, vull dir, molt... aniria bé que això es pogués arreglar. Doncs l'antena de TVB, que ens l'han robat. Cap d'any? Sí, avui aquesta nit. Ah, aquesta nit, no, res. Anar a dormir. Bueno, però per sopar, alguna història, no? Res, res, res. Espera, deixa'm posar aquest costat, és que ets molt alt i jo soc molt baix. Ara, què vols dir, res, res, res? Res, una mica pa amb tomata i fora, res. Bueno, i les campanades, la tele... Res, res, ja seré a dormir quan toqui tot això. O sigui, tu no gastes ni rellotge? No. No li don corda i per tant no es gasta. Però bueno, alguna cosa faràs que estàs tot sol amb la senyora... Amb la senyora, sí, però la senyora i mainada fotrem ràpid tots a dormir. O sigui, per tu és un dia normal i corrent, doncs? Més que normal, sí, no. O sigui, no hi dones cap importància? Cap, ni absoluta.